Gonna shoot you right down, right off of your feet. Take you home with me, put you in my house. Boom, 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 boom. I love to see you walk up and down the floor when you're talking to me. That baby talk, I like it like that. When you talk like that, you knock me there, right over my feet. Ho, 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 ho. Whoa. Bueno, molt bon dia a tothom. Aquesta és una audició que el que pretén és explicar l'evolució de la música rock i la música popular des de finals del segle XIX fins a finals del segle XX, tant pel que fa a nivell mundial com pel que fa als països catalans. Les arrels del rock, doncs, es troben en el blues. Us han explicat, sabeu què és el blues? Sí, no? Esteu adormits? No, ni idea? El blues era sentiment de tristesa, era el sentiment de l'esclavitud de tot un poble, del poble negre. A finals del segle XIX va ser el moment de màxima migració europea cap a Amèrica a causa de la colonització. La fusió de les arrels africanes a causa de l'esclavitud i les europees van originar el blues. Comença, doncs, la dècada dels 40. Als 40 comencem aquesta història. Als 40 es va fusionar l'harmonia europea amb el ritme africà. Aquesta fusió va originar el country blues. El country blues era un blues menys primitiu que el blues anterior. Era el blues que practicava John Lee Hooker, aquest que tenim aquí darrere. John Lee Hooker amb temes com Boom Boom, aquest que estem tocant, va marcar la història del blues fins a mitjans del segle XX. Bueno, deixem la dècada dels 40 enrere, vale? Ens quedem amb el blues i comença la dècada dels 50. La dècada dels 50 apareix de cop el rock and roll. Us han explicat mai d'on surt l'etiqueta rock and roll? Sabeu d'on surt, no? Bueno, jo us explico. Un nom tan comú que nosaltres el fem tan nostres ja, doncs, el 1951, un tio que es deia Alan Freed, era un discjòquei mediàtic de Cleveland i va utilitzar per primera vegada aquesta etiqueta, rock and roll, extreta d'un tradicional de blues, un tradicional de blues que es deia My Baby Rocks Me with a Steady Roll. Doncs, amb el rock and roll van aparèixer els dos grans reis del rock. Primer de tot, el rei del rock pels negres, que era Chuck Berry, amb Johnny B. Good. Primer gran rei del rock pels negres, Chuck Berry. El segon rei del rock, i és el més famós pel nostre poble, el poble blanc, va ser Elvis Presley. Apareix Elvis Presley i va ser el primer gran fenomen de masses. Va posar de moda una nova estètica i amb ell va néixer la fama i l'histerisme col·lectiu. El rock and roll es basava en el sexe i Elvis Presley, el 1956, va enregistrar l'àlbum Hound Dog. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rowdy, you ain't not a friend of mine. When they say you was a higher class, well, that was just a lie.
When they say it was a high class, that was just a lie. Well, you ain't never caught a rabbit, ain't no friend of mine. Hey! You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. You ain't nothing but a hound dog, crying all the time. Well, you ain't never caught a rabbit, ain't no friend of mine. Bé, deixem enrere la dècada dels 50 amb el rock and roll, amb Elvis, amb Chuck Berry i entrem de dret a la dècada dels 60. Als 60 va aparèixer un estil, una música autòctona europea anomenada beat pop. Amb el beat pop van aparèixer els Beatles. Amb ells es van produir molts canvis. Les lletres de les cançons eren més senzilles, arribaven més a la gent, els temes eren més melòdics i més curts. Amb els Beatles, doncs, en Paul McCartney, component dels Beatles, va composar el que possiblement sigui el tema més versionat de tota la història, Yesterday. Yesterday, oh, my troubles seem so far away. Oh, it looks as though they're here to stay. Oh, I believe in yesterday. Suddenly, I'm not half a man I used to be. There's a shadow hanging over me. Oh, yesterday came suddenly. And why she had to go, I don't know. She wouldn't say. I said something wrong, now I long for yesterday. Love was such an easy game to play. Now I need a place to hide away. Oh, I believe in yesterday. Merci. Bueno, paral·lelament als Beatles van aparèixer els Rolling Stones. El símbol dels Rolling Stones era aquesta llengueta, vale? Els Rolling Stones, amb ells es van produir els mateixos canvis, amb l'únic que els Stones eren els nens lletjos, els Beatles eren els nens macos, si més no, de cara a la galeria. Els Stones, doncs, també van fer història amb Satisfaction. Yes, I try, yes, I try, and I try, and I try. I can't get no satisfaction. I can't get no
A la dècada dels 60, a part dels Beatles i els Stones, apareix el moviment hippie. Això sí que sabeu d'on ve el moviment hippie, no? Una mica. Dins del moviment hippie, els joves reivindicaven els drets civils, estaven total rebuig amb la guerra en aquell moment, amb la guerra del Vietnam, i defensaven totalment les drogues i el sexe lliure. El 1969 es va celebrar el festival de música i art més important de tota la història, el Festival de Woodstock. En el Festival de Woodstock hi varen assistir els millors artistes del moment, com era el cas de Jimi Hendrix o Janis Joplin. Janis Joplin és aquesta dona que tenim aquí darrere. A partir de Janis Joplin, l'aparició de la dona davant dels grups de rock ja era un fet, i Janis va enregistrar èxits com Piece of My Heart. Didn't I make you feel like you were the only man? Yeah, didn't I give you everything that a woman possibly can? But honey, you know I did. But each time I tell myself that when I think I had enough, when I'm gonna show you, baby, that a woman can be taught. What did it you know you got it, if it makes you feel good, oh yes indeed. But you're out on the street, looking good, oh baby, deep down in your heart, I guess you know that it ain't right. Never, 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 never hear me when I cry at night. Oh baby, I cry all the time. Each time I tell myself that when I can't stand the pain, but when you hold me in your arms, I'll sing it once again. Why did you come on, come on, come on, come on, and break it, break another little piece of my heart now, baby. Break it, break another little piece of my heart, yeah. Have another little piece of my heart now, baby. But you know you got it, it makes you feel good. Moltes gràcies. La peluca aquesta no la teníem. Bueno, pel que fa als països catalans, comencem a explicar la història del rock o de la música popular a partir de la dècada dels 60. Tot i que als 50 va néixer la nova cançó quan Raimon va composar El vent, no va ser fins a la dècada dels 60 que va trobar la popularitat amb grups com els 16 jutges. No sé si heu sentit mai a parlar de la finalitat de la nova cançó, si us ho han explicat mai, però bé, la nova cançó reivindicava la cançó com a eina d'identitat nacional envers la dura repressió franquista en què estava sotmesa la cultura catalana. L'estaca de Lluís Llach era entesa com una eina de combat en contra aquesta dura repressió franquista que estàvem sotmesos. I en aquest cas la metàfora era molt clara. Espanya és l'estaca. Siseta en parlava de bon matí al portal, mentre el sol esperàvem i els carros veien passar.
Disset que no veus l'estaca on estem tots lligats. Si no podem desfer-nos-en, mai no podrem caminar. Si estirem tots, ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tomba, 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 ben corcada deu ser ja. Si jo l'estiro fort per aquí i tu l'estires fort per allà, segur que tomba, tomba, tomba i ens podrem alliberar. Merci.